amigo y quieres. ¿Qué quieres? Lucía, dile tu padre cambio el teléfono que no vale. Lucía, ¿estás ahí, cara? Ah, bueno, pues ya sabes que eres la fallera mayor infantil de Denia 2027. Hola. Hola. ¿Ahora ya? Hola. Va, ¿qué quieres que están todavía esperando? Pero qué foto más chula bajando el furgón. El aplauso para Lucía. ¿Todo bien? Todos desatendiendo las indicaciones que nos han dado. Ya, no total, no se ve el, Se ve la placa. se ve el furgón y prohibido patinetes, Raquel, cuidado, que es importante. con la Ahora ya está todo, ¿vale? Acaben de arribar a la... No, pero te marca aquí, a la prensa. Porque ahora sí me encanta, ¿vale? Y ahora te voy a... Abracito, que ese deu a fer molt. Esa me la deveu tots, Com te sents en estos moments, Lucía? Molt emocionada i aún nerviosa. Com ho has viscut? Aquí estaves quan va fer la fira. Des de la meva família, la meva Quina edat tens? I on estudies? Carmelita? I des de quan eres fallera? Així que els teus pares són fallerers? El meu pare va ser de la meva tia i la meva mare. O sigui, des de que vas néixer eres fallera? Sí. I de centro, eres de centro sempre. I, bueno, que has sentit una emoció immensa, no? No sé quan t'ho esperaves? No. I has pogut contestar? Sí, aunque había muchos aplausos por detrás. No escuchaba bien a lo que decía. I ja ho has assumit, que és la fallera major de Bueno, Denia. aún costa. Què costa? Suposa que seria la teua il·lusió, no? Pregúntale que es la que nos mete para la escayola de la mano. Bueno, desde que nace hasta que tenía audiencia, pero sí. Què te pareix la teva companya? No. Sí, això l'últim A mi, temporada. i ara fem això. Sí.
Sí. Ja. Preguntem a la Perquè quan major. està tocant... Pensa més d'euros sense fer. Conta'ns el que has sentit en aquests moments quan ha sonat el telèfon. La veritat és que, bueno, sense paraules, perquè és una sensació que encara trobo que no sé descriure. Estàvem tots molt nerviosos i estava esperant que sonara. En qui estaves? Nosaltres estàvem, jo compartia també candidatura d'Elsa, que és la xiqueta de Campaments que hem compartit l'any passat, i hem estat les dos en el casal. Claro, com ja... Casals de Romagón, de familiars, amics, estàvem tots allà. Què dius de la teva companya, de la teva fallereta? Bueno, ya la conocía desde antes, pero vamos, es esperable. Qui és la primera persona que t'ha dit que no t'has assimilat? Yo creo que mamare porque no sabe lo que le espera encara. Pero bueno, voy a agarrarme en el día. Tu senties algo pel No, telèfon? la veritat és que jo trobo que ja des del casal no tenia ni cobertura, jo no sentia ni Vicent, trobo que Vicent no sentia a mi, jo dic, ja no sé si m'ha cridat a mi o no, però bueno, ja està. Hem vist corregues fora i ja està. Què esperes d'aquesta? Espero gaudir-lo molt en totes aquestes meravelloses persones que hem sigut un gran equip i espero que ells siguen formant enguany. I quina edat tens? Jo 29 anys. I treballes... Jo treballo, soc responsable de compres en una empresa de futur. Ja està superalineada amb l'energia renovable. Me daba que estaba ahí. Por favor, os está esperando toda la plaza. De Denia 2027, xiqueta Lucía Tabernero López. La Fallera Major de Denia 2027. Señoreta Amanda Jiménez Moncho. Les primeres a felicitar a les noves falleres majors seran les falleres majors de Denia 2026 i les seues corts d'honor.
Els membres de la corporació municipal